molt agraït en la confiança que ha dipositat en mi l'electorat de la província de Castelló i pense retornar aquesta confiança en forma de treball i honradesa. La província de Castelló ha estat especialment castigada per els casos de corrupció. Anem a capgirar aquesta situació en forma de transparència i treballarem junts amb la ciutadania per la ciutadania.